La Fundació ONADA és una entitat social sense ànim de lucre. Treballem per aconseguir la felicitat de les persones amb discapacitat i trastorn mental de les comarques de Tarragona. Donem suport a les persones amb més dificultats i les acompanyem en diferents àmbits de la seva vida, com l'habitatge, el lleure, la formació, la inserció laboral i la integració comunitària. També treballem per promoure i vetllar per la qualitat de vida de les persones amb autisme i les seves famílies, amb un projecte innovador per infants i joves, perquè d'aquesta manera puguin viure una vida satisfactòria de la manera més autònoma i independent possible.